El pastís no creix, s'ha encongit. El consum ara és molt més responsable, no hi ha tant aquella compra impuls. Ara ens trobem que cada cop més la gent jove i el que diríem que és el públic familiar es torna a quedar més en el territori a l'hora de fer les compres. El pitjor que pot fer un comerciant avui dia, ni que tingui 30 anys d'experiència, és quedar-se mirant el seu negoci prou, perquè el món està canviant molt ràpid. Els operadors, vull dir, els diferents establiments del parc s'han hagut de reinventar una mica, és a dir, aquell que abans no tenia menú i treballava a la carta, doncs ara té un menú. Intentar tenir la mateixa qualitat amb un preu una miqueta més ajustat. Sempre espanta una mica. El que passa que vaig anar a Foment, em vaig estar informant del tema de les ajudes que hi havia, ara de l'Estat, el tema de finançar una mica la roba, però aportacions familiars, perquè el tema d'ajudes de govern i així, poquetes. Està havent-hi un canvi cultural bastant important. O sigui, era un sector que invertia molt poc en la seva pròpia formació. Per reinventar-se el primer que cal és trencar els esquemes mentals i per això s'ha de ser molt flexible. En aquests moments està contractant universitaris, està captant talent, està transformant-se, hi ha empresaris que ja tenen diverses botigues que tenen ganes de créixer i de posicionar-se. Jo penso que aquí estem evolucionant cap a un sector que pot donar molt més de si pel país. Les vendes als comerços catalans van caure l'any passat un 4% i 2.300 botigues van haver de tancar. Són dades de la Confederació de Comerç de Catalunya, que considera el 2013 un dels pitjors dels últims anys. I és que el 40% de totes les botigues que han tancat durant la crisi ho van fer l'any passat. Des de 2008 han abaixat la persiana més de 5.600 establiments. Ja fa temps que és habitual veure la imatge d'eixos comercials plens de gent que passeja, però de botigues buides. Els comerciants han de buscar noves fórmules per atraure clients. En aquesta botiga de bosses i complements del carrer Fontvella de Terrassa, per exemple, han apostat per mantenir la qualitat a un preu més ajustat. Intentar tenir la mateixa qualitat amb un preu una miqueta més ajustat. Jo penso que és l'única manera que tenim de lluitar contra la crisi. Sí, ara es mou molt per preu. O sigui, buscar coses que estiguin bé amb un preu més petit, perquè és que no poden, no es pot demanar més. La gent intenta pensar moltes maneres per poder-se sortir, perquè estan tancant moltes botigues, això es veu, obren i tanquen contínuament i tothom busca la manera de poder-se mantenir fins que passi el pitjor de la crisi. Però ajustar els preus no és l'única solució. Diversificar productes, obrir-se i, en definitiva, reinventar-se per tirar endavant. La crisi, els canvis tecnològics i el nou perfil dels consumidors ha obligat els comerços a canviar. Xarxes socials, comerç electrònic, són només algunes de les noves fórmules que han incorporat les botigues. Malgrat la crisi, el tema del lleure, el que ens agrada, que les coses ens siguin fàcils i còmodes, està marcant altres maneres de viure. O sigui, hi ha hagut, per posar exemples una altra vegada, allò que dius són senzills. Les parades, per exemple, de viand de cuita que teníem, les que han sabut evolucionar a una bona oferta de menjars preparats, estan venent moltíssim, i parades que podien, potser fa 20-30 anys, tenir dues persones treballant, ara en tenen 7 i 8, els que ho han sabut reenfocar. I estem en crisi. Per això dic que és molt important saber ser molt conscient i no perdre el contacte de com està vivint la gent i què desitja,
perquè de vegades i moltes vegades, no està tot en competir per preu, està en buscar una altra sortida i entendre allò que la clientela pot valorar. El centre es anava ampliant perquè la ciutat anava creixent i tot era bo i jo em poso en aquest carrer perquè el lloguer és més barat o ja estic a la vora del centre, tot i que no és centre, i amb la crisi el que ha fet s'ha encongit. O sigui, el que ha quedat és ben bé tot el que són la zona completament peatonal o els carrers que també han sigut fruits d'una remodelació. Aquí és on passen coses i on la gent, el flux de gent. Nosaltres el que tenim és un flux de gent que passeja per aquests de carrers. Sembla que hi ha una intenció de que això vagi a millor, hi ha gent que s'interessa per parades, amb la qual cosa s'ha d'esperar, perquè també ara hi ha molta gent que està a l'atur i que intenta adaptar-se i buscar-se una mica la vida perquè feina és difícil trobar. I és una gent que potser per nosaltres com a mercat potser és fins i tot millor que obrir un negoci aquí en el mercat que no obrir-lo a peu de carrer, perquè les despeses no són tan altes i potser un emprenedor s'hi pot posar més. A nivell d'afluències, la veritat és que ha estat sostingut. Si ho mirem en relació als locals que han anat tancant, les afluències més o menys no ens han baixat tant. Han baixat en proporció aquelles activitats que han anat tancant. Per desgràcia, negocis que estaven diguéssim, muntats des de la bona fe i sense aquesta obertura i aquesta possibilitat d'evolucionar, s'hagin vist atropellats i tancat, i això acaba sent un drama humà. Vull dir, quan un negoci s'ha de tancar i algú ha posat allà la seva inversió. I després també que a les empreses catalanes de comerç comença a haver-hi cada vegada més percentatge d'empreses autòctones que tenen diverses botigues. Llavors, l'atomització del sector que hi havia a començament dels anys 2000, que pràcticament només hi havia un 15% d'empreses catalanes de comerç que tinguessin diversos establiments, ara la cosa està ja més propera al 40%. I això acaba generant oportunitats bones perquè, diguéssim, aquestes empreses necessiten estructures de gestió i, per tant, estan creant llocs de treball que són, per exemple, on van a parar els nostres graduats en direcció de comerç i distribució, que són professions de comandament intermig i que poden tenir trajectòria professional interessant, d'empreses que s'estan mirant al mercat del nostre país, però també comencen a mirar de dir, potser hem d'anar a obrir botigues a països emergents on podem tenir negoci, i la gràcia està en tenir els centres de decisió aquí. Va començar la crisi, clar, era molta gent treballant, i una de les mesures que vam fer, vam pensar, si aquí notem a Sabadell que sobrem gent, o sigui, que som masses treballadors, vam obrir aquest punt aquí a Terrassa. Vam pensar, distribuïm... La inversió tampoc era molt grossa, perquè realment les compres també compràvem tot des de Sabadell i repartíem el que era el material, però en canvi el personal ens podíem dividir amb les dues botigues, i va ser una de les mesures que vam fer. El pastís no creix, s'ha encongit. Qualsevol gran implantació, sigui ampliació de centres comercials, sigui aquest megaprojecte que està flotant ara sobre Cerdanyola, trenca l'equilibri del joc. Vull dir, quan el pastís no creix, si ve algú nou, el tros que es mengi un el perdrà l'altre. Com a país, potser el que hem de fer és, si sabem fer botigues, si sabem fer centres comercials, anem-los a fer a fora, a països que estan, diguéssim, comercialment més atreçats que nosaltres, però amb rendes creixents perquè són països emergents. I per tant, ja dic, en aquests moments, jo penso que no ens convé obrir més centres comercials, ens convé buscar camins per una altra via per expandir i fer fortes les empreses que existeixen. Amb la crisi, però, també ha nascut una nova oportunitat per als petits comerços. I és que els consumidors busquen el tracte personal que els ofereix la botiga de proximitat. En una societat cada vegada més informada, els establiments han de saber donar resposta als clients. Uns consumidors que cada vegada més tenen en compte criteris de sostenibilitat i valors a l'hora de comprar. Hi ha una part de la població que, per desgràcia, ha hagut de restringir el consum d'una manera dràstica perquè, si has perdut la feina, és evident que la situació és desesperada. Però qui ha conservat la feina, que malgrat tot, diguéssim, és una immensa majoria de la població, encara que s'hagi perdut poder adquisitiu, continuem tenint pautes
de tant en tant premiar-nos. O sigui, amb un comerciant amb bastantes botigues li vaig sentir a dir fa poques setmanes el fet de dir no havíem vengut mai tanta ginebra de 30 euros ni tantes palatilles de pernil bo com ara, diu això sí, d'un cert tamany. Doncs, hi ha moments en què ens premiem i és un consumidor com molt hiperinformat, però a la vegada jo penso que és això que diguéssim, el factor comoditat, posa-m'ho fàcil, sorprèn-me, pesa molt. Llavors saber trobar com la teva botiga o el teu negoci pot atendre aquesta espècie de desitjos o de pautes de comportament pot ser el kit de la qüestió de moltes sortides que es poden trobar al marge de la competència per preu. Més responsable, el consum ara és molt més responsable, no hi ha tant aquella compra impuls i en aquest temps també tots els comerciants ens hem anat adaptant. Abans el client que teníem era més la gent del propi barri i clar, dins del propi barri potser el que venia més al comerç de proximitat era la gent gran, per dir-ho d'alguna manera, no? Ara ens trobem que cada cop més la gent jove i el que diríem que és el públic familiar es torna a quedar més en el territori a l'hora de fer les compres, perquè suposo que també es tenen molt en compte criteris de sostenibilitat, la gent valora molt el temps que dedica a la compra i això el fet d'evitar desplaçaments. Els operadors, vull dir, els diferents establiments del parc s'han hagut de reinventar una mica, és a dir, aquell que abans no tenia menú i treballava a la carta, doncs ara té un menú. Els cinemes, per exemple, també estan, i això està una mica a l'ordre del dia, que també fan diferents activitats, sobretot relacionat amb el preu de venda de les entrades, per exemple, perquè l'usuari és més sensible al preu. I qualsevol cosa que vagi relacionada amb un benefici cap a aconseguir un estalvi o 2x1 o coses així, doncs l'usuari en respon immediatament. Compra el que necessita, el just. No et compraran gaires compres, no. El que és el producte més de luxe, així costa ara moltíssim de vendre. O sigui, abans, tema escriptura de luxe com Montblanc o Carandaix que tenim, o maletes d'aquestes més de marques en pell i tal, això costa molt més. El consumidor, evidentment, no és tonto. A més, té molta informació, té informació per internet, té informació pels telefonies mòbils, té informació de molt tipus i sap molt bé el que vol i el que va comprar. Llavors, moltes vegades quan el consumidor, el comprador, va a la botiga, ja sap molt bé quin producte hi vol trobar. Entres en un supermercat o qualsevol puesto, clar, t'has d'agafar el que hi ha, vull dir, ningú t'explica res. En canvi, aquí nosaltres els hi expliquem, els hi emprovem si cal, els hi fem, vull dir que els hi fem fins a les vores, vull dir, donem un servei. Les tendències van, i les necessitats i les voluntats van canviant de la gent, no? I, al final l'oci nocturn és generacional normalment i ha anat canviant, és a dir, ja es consumeix d'una altra manera avui en dia, i mica en mica, perquè el projecte pugui ser viable, has de fer canvis. El projecte ha d'estar viu i ha d'anar evolucionant. Doncs amb aquest procés de canvis, el que es detectava era que el parc havia de tenir un mix de comerç, restauració, oci nocturn i diürn, esports, com tenim el gimnàs, etc. L'Escola Superior de Comerç i Distribució, l'ESCODI, amb seu a Terrassa, es va crear l'any 2000. Va ser el primer centre d'aquestes característiques que es va posar en marxa a l'Estat. Ara continua sent l'única escola que ofereix formació focalitzada en el comerç al detall. Va néixer després de constatar que la societat, el perfil dels clients i la manera de consumir havien canviat i, en canvi, la formació continuava sent la de 30 anys enrere. Al sector li calia tenir empresaris amb una formació més potent i era necessari donar eines als comerciants per poder competir i formar les futures generacions. En definitiva, s'havia de professionalitzar el sector. I la primera promoció, que es va graduar 2010, ja es va graduar en plena crisi econòmica i nosaltres, diguéssim, tremolàvem bastant en aquell moment de dir què passarà amb aquests joves, però el bo és que ara ja portem 4 promocions graduades
I la satisfacció ha sigut veure com el 80% d'aquests joves estan trobant feina de lo seu en els 6 primers mesos després de graduar-se. I perquè et facis una idea, la mitjana catalana d'entre tots els estudis universitaris està en un 56% que treballen de lo seu al cap de 3 anys. Que la velocitat d'inserció és molt ràpida perquè és un perfil que acaba sent molt llaminer per les empreses de comerç perquè ja els troben formats amb allò que necessiten. No els hi cal acumular experiència ni formació interna, que era el que feien. O sigui, les empreses més professionalitzades anaven fent programes interns de formació, però que els hi podia costar una trajectòria de 10 a 15 anys fer que aquella persona pogués posar-se al front d'un establiment gran o d'una gerència d'una àrea com màrqueting o expansió. Per engegar un negoci, abans, cal estudiar bé el mercat i on ubicar l'establiment. La Tània Peralta va apostar per obrir un outlet de roba per a nens en un carrer de Terrassa proper a diverses escoles. Sempre espanta una mica. El que passa que vaig anar a Foment, em vaig estar informant del tema de les ajudes que hi havia, ara de l'Estat, el tema de finançar una mica la roba, però aportacions familiars, perquè el tema d'ajudes de govern i així, poquetes. Portava molt de temps treballant per una altra empresa més gran i preferia un tracte més petit, més de client. Llavors vaig començar a estudiar els perfils de botigues que hi havia per aquí pel centre de Terrassa, les necessitats de la gent i a l'època en la que estem que es necessita roba a bon preu i posable, no tant potser tan elegant. El que passa que sempre conservem marques d'aquí d'espanyoles, bé també llicències de Disney. Llavors fem un outlet infantil que és des dels 0 mesos fins a la talla 16, depèn d'alguns articles, tenim 14, 16. Molt contenta. Tens el teu horari, tens la teva manera de fer les coses, la manera de tractar els clients és diferent. El sector del comerç està immers en grans i continus canvis que fan que el que havia funcionat fins avui ja no sigui garantia d'èxit per demà. Han canviat els estils de vida, els hàbits del consumidor i els formats comercials, l'oferta comercial ha crescut i s'ha sofisticat i la competència s'ha endurit. Per això, la formació i el reciclatge de totes les persones que treballen en el comerç és una inversió que cal anar fent contínuament per garantir el futur del negoci. La capacitat d'adaptació i innovació del comerciant hi juga un paper decisiu. Si bé, abans no s'entenien, la gent es posaven a la botiga perquè igual ja eren dels pares o dels avis i mira, el noi continuarà o la noia continuarà. Avui en dia això no és així. Per qualsevol cosa has de ser professional, has de saber el que et portes amb les mans, entre les mans has de saber els números, has de saber el rendiment que té aquell comerç amb una compte d'explotació, quan t'arriba el punt mort, quins productes has de tenir, quins es venen, quins no es venen, un control molt fort dels estocs perquè te'n quedin els menys possibles i tot això vol una professionalització que jo crec que en tots aquests anys també ha anat bé perquè la gent de mica en mica, degut a les circumstàncies, ha vist que no podia anar amb els dos ganxos i s'ha professionalitzat. Avui dia el món s'ha globalitzat moltíssim i encara que tu tinguis un negoci com un comerç en una ciutat determinada, estàs competint amb gent que s'ha implantat al voltant teu, els consumidors ens movem i a més hi ha tot el món online. Llavors jo penso que encara que parteixi d'un moment amb una idea de negoci sense formació universitària, val la pena que llavors es reforci i no es quedi estancat, perquè el món es mou molt i jo penso que el pitjor que pot fer un comerciant avui dia, ni que tingui 30 anys d'experiència, és quedar-se mirant el seu negoci prou, perquè el món està canviant molt ràpid. Llavors penso que el sortir, observar què fan els altres, viatjar i formar-se és bàsic per mantenir-se fresca. Tot i que sempre hi ha gent, hi ha comerços que estan una mica més estancats, veiem que darrerament els nostres comerços s'estan adaptant molt als canvis. O sigui, des de comerços que estan agafant i s'estan adaptant el producte a les necessitats del client d'ara, com gent que està buscant altres camins per distribuir el seu producte, com altres comerços que estan utilitzant molt les xarxes socials per arribar a més gent, que estan treballant molt les webs i que fins i tot tenim, em sembla, 4 o 5 comerços que tenen ja botigues online. Per reinventar-se el primer que cal és trencar els esquemes mentals i per això s'ha de ser molt flexible. Hi ha diferents tècniques que treballen en aquest sentit, de creativitat, per exemple, però la primera que se m'acut i que és ben fàcil i que poden fer
és agrupar-se entre ells senzillament i fer una pluja d'idees, de dir, bueno, quina és la situació amb la que ens trobem, com ho podem fer, col·laborem, cooperem i de quina manera podem avançar i tirar endavant fent coses per poder canviar aquesta situació. Perquè és evident que la crisi en si no depèn de nosaltres, és una cosa que se'ns escapa, però sí que hi ha altres factors que depenen de nosaltres i són aquests sobre els que podem treballar. Doncs sobre aquests en concret, que són els que ens portaran a fer feina, què podem fer? Si només et quedes mirant el teu negoci, et penses que ho saps tot sobre els teus clients. I hi ha moltes vegades que hem de preguntar, que ens hem de tornar a preguntar com viu la gent. Nosaltres hem tingut casos anecdòtics però molt significatius de gent que es pensava que la clientela era del seu barri i resulta que no ho era, i van descobrir que els hi venia gent a comprar d'altres barris i han tingut una manera diferent d'enfocar el servei o s'han plantejat el servei a domicili, o per exemple, gent que portava 20 anys i no se n'havia donat compte que el seu negoci havia quedat obsolet i ja no era atractiu per a la gent del barri que li havia sigut client de tota la vida. Per exemple, de l'experiència que tenia amb Secot, em deies que cal reinventar-se per necessitat. Doncs allà treballàvem amb emprenedors per necessitat. I això era un concepte que fins fa 4 dies no s'hi trobaven, que era emprenedor ho era perquè volia, perquè ho escollia, però no perquè s'hi veia abocat a ser-ho. La part positiva que jo n'extrac és fantàstic, perquè et fa treballar en tu unes competències com a persona, com a professional, que probablement, si no t'haguessin portat a fer-ho per obligació, doncs no haguessis potenciat. Per tant, promou el desenvolupament personal i professional. Està havent-hi un canvi cultural bastant important. O sigui, era un sector que invertia molt poc en la seva pròpia formació, que, per exemple, l'any 2002, vull dir, als principis d'Escodi, deien d'universitaris no en necessitarem, la formació l'ha de tenir el propietari i ja està, a un sector que dius, doncs no, en aquests moments està contractant universitaris, està captant talent, està transformant-se, hi ha empresaris que ja tenen diverses botigues que tenen ganes de créixer i de posicionar-se. Jo penso que aquí estem evolucionant cap a un sector que pot donar molt més de sí pel país. En referència a quina és l'actitud que han de tenir els comerciants per fer front a aquesta crisi o aquests canvis que s'estan produint tan de pressa, l'important és veure que per arribar a l'actitud primer has d'anar un pas endavant i treballar els pensaments i les emocions, perquè són el pas principal per arribar a l'actitud que necessites. I sobretot que en l'actitud no quedin tal, sinó que passi a ser una acció concreta, o diverses, definides amb una estratègia. Per tant, el primer que recomanaria a aquests comerciants és que treballessin els seus pensaments i les seves emocions. És a dir, pensaments positius, perquè amb negatiu està clar que no farem per res, i les seves emocions acord a això, perquè també ho transmeten amb la clientela que els hi arriba. I la gent això ho percep. Ganes de provar coses noves, d'observar i veure què faig de nou avui. Això és molt important. Llavors, no és només actitud positiva, sinó l'estar obert a veure què passa, a observar, a buscar informació i a replantejar-te i qüestionar-te allò que estàs fent. Jo sempre els dic als meus clients que tenen les dues opcions. És a dir, les dues són reals, tirar la tovallola o seguir lluitant. Una t'implica responsabilitzar-te de la teva vida i l'una et pot portar a aconseguir algun dia alguna cosa i l'altra no. L'altra directament ja t'aboca a no sortir del pou, ja és un camí sense sortida. Per tant, fer per fer, i com que els dos camins requereixen esforç, ostres, doncs potser que t'encarrilis o t'enfoquis més a un que sí que pugui tenir alguna sortida.